Conte Baba de Contes és una fira infantil entorn als contes. El que volem és celebrar durant un dia i mig tot el que té a veure amb el món dels contes, de la imaginació, de la fantasia, de la il·lustració, i que sigui oberta i gratuïta per tots els nens i nenes i les seves famílies, aquí a Vilanova i la Geltrú. La fira es farà a Vilanova i la Geltrú el dia 10 de maig. La farem a la plaça Es Neus, serà l'espai central, i allà durant tot el dia hi haurà activitats, de 10 a 2 i de 5 a 8. Aleshores, a part d'aquest espai central, hi ha una sèrie d'espectacles que podran veure i que són la majoria gratuïts per totes les famílies i que estan repartits en diferents espais emblemàtics de la ciutat. A la plaça de les Neus tindrem activitats i tallers durant tot el dia. Una de les carpes centrals de la plaça aplegarà la Marató de Contes. La Marató de Contes el que farà serà que cada mitja hora un narrador, un actor o un escriptor ens explicarà un conte. Ens agradaria destacar la participació d'aquesta edició d'en Sergi López, per exemple, que vindrà al dematí a explicar-nos un conte, de la Carme Jariot, de les escriptores Susana Peix o Montserrat Balada, i entre molts d'altres, i sentirem contes de tota mena, per a totes les edats i de tots els tipus. Una altra activitat que tindrem a la plaça de les Neus el dissabte al dematí, que és novetat d'aquest any, és Il·lustradors al Cub, on una trentena d'il·lustradors ens pintaran en directe 16 cubs de metre i ens pintaran personatges en pintura, i aquesta serà el gran espectacle de l'activitat, poder veure en directe com 30 il·lustradors pinten i després nosaltres poder jugar amb les diferents cares dels cubs. A la plaça Es Neus, al llarg de tot el dia, tindrem gran quantitat de tallers adreçats a diferents edats i amb molt diversos. Aquests tallers, doncs, arriben, per exemple, des de la construcció de paper toys fins a la manipulació d'iPads per descobrir aplicacions educatives relacionades totes amb el conte i la literatura infantil. Aquest any al Conte Baba de Contes tenim 4 exposicions. Aquestes exposicions es poden veure durant un mes, des del 9 de maig fins al 9 de juny, a diferents espais de la ciutat. Com a novetat, aquest any s'ha sumat a participar a la fira els nens i nenes de l'EMAIT, de l'Escola Municipal d'Art i Disseny. Ells ens proposen una exposició que s'anomena Va de Monstres, on han participat els nens més petits pintant un monstre, i els joves que estan al grau de videojocs han agafat aquest monstre i l'han creat un personatge amb animació. Aquesta exposició es pot veure al vestíbul de l'EMAIT. Després també podrem veure 2 exposicions, una a cada biblioteca de Vilanova. A la Joan Oliva trobem l'exposició del Petit Príncep i a l'Armand Cardona Torrandell una exposició sobre els poemes de la Joana Raspall. I per acabar, l'exposició titulada Conte Baba de Contes, que agrupa 30 il·lustradors professionals que ens proposen una il·lustració cadascun, i aquesta és l'exposició central de la fira. Dins la programació de fira també comptem amb una programació d'espectacles. Tenim 4 espectacles. El primer seria al matí, un espectacle protagonitzat per la companyia Les Tres Dones, que va dirigit a nens petits de 1 a 3 anys, que es farà al Foment a partir de les 11 del matí fins a la 1. A la tarda tenim 3 altres espectacles, un que seria al Teatre Principal, que és el Flautista de Melín, un altre que seria als jardins del Museu Campapiol, on combinem una contacontes amb el gegant de Vedra, que és la Carme Serna, i també tenim els Vivim del Cuento amb l'espectacle Contes Desexplicats, i per acabar tenim el Castell de Geltrú, l'espectacle L'Arbre de les Sabates. Conte Baba de Contes és una fira organitzada exclusivament per l'Associació pel Foment de la Literatura Infantil Judit Cendra García. Nosaltres comptem amb la col·laboració i la participació de molta gent per poder celebrar i tenir èxit en aquesta jornada. Una part molt important de la fira són els voluntaris. El mateix dia comptem amb més de 100 persones que ens ajuden pel bon desenvolupament de la fira. Després també comptem amb la participació desinteressada d'empreses i d'algunes entitats, tant locals com de fora. I també comptem amb el suport logístic de l'Ajuntament de Vilanova.